Naninninot. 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 Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem molt al nord, a un lloc que es diu Lapònia. En concret, marxem fins a la seva capital, Rovaniemi, un poble molt i molt bonic, on, per cert, hi té casa el Pare Noel. Però avui no parlarem pas del Pare Noel. Parlarem d'una llegenda que expliquen des de fa molts anys els Sami, que són els habitants de Lapònia. Els Sami, a l'hivern, viuen sempre de nit. El sol desapareix durant setmanes i la nit sembla que no s'acabi mai. Per això els avis i àvies Sami des de fa molts anys expliquen històries per donar esperança als nens quan la foscor ho cobreix tot. I una de les històries més boniques és la de la Beibé, la deessa del sol i de la fertilitat, que cada primavera viatja pel cel per portar llum, escalfor i vida nova. Tapa't bé, estira't, respira fons i deixa que t'expliqui el conte de Beibé, la deessa que portava la llum. Som a Rovaniemi fa molts anys, on els rens del Pare Noel ja pasturaven tranquils. El vent cantava entre les muntanyes i la neu brillava com pols de diamant. Allà hi vivia un poble acostumat a la foscor de l'hivern. Quan el sol s'amagava a l'horitzó per última vegada a la tardor, sabien que passarien setmanes i setmanes sense veure'l. Els dies eren negres, les nits silencioses i fredes. Només el foc de les llars il·luminava les cares de la gent. Però els samis no perdien l'esperança. Sabien que quan la primavera s'acostés, Beibé tornaria. Beibé era la mare del sol. Els seus cabells eren llargs i daurats, com rajos de llum que escalfaven fins i tot el cor més glaçat. Els seus ulls brillaven com el reflex del sol damunt la neu i el seu somriure era com sentir el primer dia càlid després d'un hivern etern. Cada any, al solstici de primavera, Beibé pujava el seu trineu màgic. I no era un trineu qualsevol, no. Estava fet amb ossos de rens i era lleuger com el vent i cobert amb brins de vímet verd que havien guardat des de l'estiu. 4 rens blancs com la neu el tiraven. Quan corrien, les seves petjades feien néixer flors menudes sota la neu. Beibé travessava el cel portant llum a cada racó. A mesura que passava, el gel començava a fondre's. L'aigua corria lliure pels rierols i els animals sortien dels seus amagatalls. Però no només escalfava la terra, també escalfava els cors de la gent. La gent que havia estat trista durant la llarga foscor sentia com una pau dolça els omplia. Els infants reien més, els grans tornaven a cantar i els ulls brillaven amb esperança. Els samis, agraïts, encenien fogueres a l'exterior de les cases i hi deixaven una mica de greix de ren a les portes. Era l'ofrena per donar força a Beibé perquè el seu viatge fos llarg i segur. Aquell any, però, la primavera semblava trigar més en arribar. La neu encara cobria els camins i el cel seguia ben negre. La gent començava a preocupar-se. «I si Beibé no pot trobar el camí?» va dir una nena petita que es tapava amb una manta perquè tenia por. «I si s'ha cansat?» va afegir un avi mirant el cel fosc. Aquella nit, mentre tots dormien, la nena es va despertar. Una llum suau entrava per la finestra. Va sortir de casa i va veure un punt daurat que s'acostava, creixent i creixent. Era la Beibé. El seu trineu baixava tan a prop que la nena va poder veure com els seus cabells daurats es movien amb el vent i com els rens bufaven núvols de vapor blanc. Beibé la va mirar i li va somriure. «Has mantingut l'esperança, petita, i això m'ha guiat fins aquí». I amb un gest de la mà
li va regalar un petit raig de sol que brillava com un vidre càlid. Guarda-la al cor. Quan torni la foscor, et recordarà que sempre hi ha llum esperant per tornar. L'endemà, el poble es va despertar amb una claror nova. La neu començava a trencar-se, les aus tornaven i les cançons omplien l'aire. Hi havia llum. Beiber continuava el seu viatge, però la nena sabia que aquell raig de sol que li havia regalat viuria sempre amb ella. Ja ho veus? A vegades, fins i tot els dies més foscos, hi ha una llum que està a punt de tornar. Potser no la veiem, però s'acosta pas a pas. Com la Beiber, la llum troba el camí cap als nostres cors. La història de Beiber ens recorda que la paciència, la confiança i l'esperança potser semblen coses petites, però poden portar-nos molt lluny. Ara, ninot, tanca els ulls. Imagina que ets a Lapònia, sota un cel d'hivern estrellat. L'aire és fred, però el teu cos està calent i segur perquè estàs tapat amb una manteta molt suau. Respira fons pel nas. Primer agafa aire, com si volguessis olorar la neu neta i fresca. I deixa anar l'aire lentament, com si bufessis per escalfar les teves mans. Torna-ho a repetir 2 vegades més. Ara imagina que en aquell cel estrellat, a l'horitzó, hi apareix una llum daurada. És Beiber, que s'acosta amb el seu trineu màgic. Cada vegada que inspires aire, la llum s'acosta. I cada vegada que deixes anar a l'aire, et sents més lleuger i més tranquil. Quan Beiber arriba, el seu somriure et fa sentir molt bé i molt tranquil. Et dona un feix de llum i tu l'agafes. I sents que aquesta llum s'estén per tot el teu cos. Entra pels peus, després il·lumina les cames, la panxa, els braços, el pit, el cap. Tot tu ets llum. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.